Abans de res, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i volem donar les gràcies a la Fundació per convidar-nos. Des del MANAC, jo represento el MANAC, jo soc l'etiqueta groga, l'Anna és l'etiqueta blava i ens fa molta il·lusió presentar-vos aquest projecte perquè és un dels nostres projectes estratègics i bastant entranyable. El projecte d'Obrim Portes, ja fa estona que l'estem cuinant, ha estat un projecte que ens ha costat un parell d'anys finalment entre que el dissenyàvem i el portàvem a terme i es tracta d'un projecte d'arts en salut en el que ens vam adreçar a un col·lectiu de 12 adolescents entre els 12 i els 17 anys que havien estat diagnosticats i tractats de càncer per l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron i que estaven en un moment de tornar a recuperar les seves vides, entre cometes, normals. Aleshores, aquest projecte té molts punts forts. Jo diria que un dels primers punts forts és que realment vam aconseguir fer una veritable cocreació amb Vall d'Hebron. És un projecte que el vam dissenyar conjuntament, en el que ells van establir els objectius de salut. Nosaltres vam fer un primer disseny del que seria la intervenció artística i després va haver tot de reunions de seguiment, ens han acompanyat i ens han assessorat durant la intervenció, que ara ha acabat. Actualment estem fent una exposició amb el resultat d'aquesta intervenció artística que es pot veure al MANAC fins al 12 de maig, és a dir, us queden 10 dies per veure-la, i que després anirà a l'Hospital de Vall d'Hebron fins al 28 de juny i seguidament a l'ICS. Aquest projecte consistia a fer una intervenció artística, és a dir, això és el que vam fer. I potser tu ens pots explicar millor per què vam triar aquest col·lectiu i quins eren els objectius? Sí, primer de tot moltes gràcies, que ja ho ha dit la Norma, però jo també em volia repetir, gràcies per convidar-me. Jo també volia compartir amb vosaltres que quan em van proposar participar en aquest projecte per mi va ser un gran repte a nivell professional perquè nosaltres des de l'hospital estem acostumades a treballar amb l'art, amb el món de l'art. Tenim artterapeutes que venen setmanalment a planta a fer intervenció amb els pacients, però potser no amb aquest tipus d'art que diria més aviat de ciutat, més de carrer. I com ja us podeu imaginar, els adolescents amb els que nosaltres tractem són adolescents que estan exposats a molt malestar emocional i segurament a aïllament social perquè les seves rutines queden limitades, deixen potser d'anar a l'escola, tenim aquí a l'Aitana que fa així, deixen de poder fer el seu dia a dia habitual. I quan ens vam posar a investigar ens vam trobar molt poca bibliografia que parlés d'aquest tipus de població, sobretot adolescents i nois i noies que patissin càncer relacionat amb intervencions terapèutiques i art. Per tant, un dels objectius principals que vam establir va ser valorar si les intervencions que es feien durant les activitats d'Obrim Portes durant les 9 sessions del projecte, si es complia com a objectiu principal, si millorava el seu benestar emocional, si afavoria també l'aïllament social, l'autoestima, l'autoimatge i millorava els seus recursos personals. Això era com objectiu principal, que no és poco. I després teníem també altres objectius específics que eren diversos, us dono una pinzellada d'alguns, com era apropar-los als adolescents al món de l'art, oferir un espai on compartir com es sentien versus el que havien patit de la malaltia i el tractament, o també poder al final del projecte crear una obra d'art amb projecció primer al museu i després a l'hospital, com ha dit la Norma. Una de les coses que jo destacaria també d'aquest grup al qual ens adreçàvem és que portava implícita una cosa que sumava molt, que és que desperta molta solidaritat social i això ho vam notar, ha estat un projecte molt privilegiat tant per com s'han abocat els equips que hi han participat com pel tema del patrocini o el mateix ressò mediàtic que al final ens ajuda a tots els projectes d'arts en salut. Això és una de les coses que destacaria. Però què havíem de fer amb ells? Què els van proposar? Els van proposar un repte que consistia a portar a terme una creació artística al MANAC. Ells no sabien què venien a fer. Ells, de fet, els vam fer una enquesta prèvia en la que els preguntàvem què us imagineu que fareu i ens deien coses com visites o coneixerem el museu, algun ens deia obrirem portes, era allò, no tenien ni idea del que venien a fer. I el repte va ser
una mica singular. Nosaltres volíem que fessin aquesta creació artística, no volíem fer un taller ni de dibuix ni de pintura, que això està molt bé, no els volíem ensenyar la tècnica, volíem realment que tinguessin aquest repte. I per fer-ho ens vam plantejar dues línies. La primera, s'havien d'inspirar en les col·leccions del MNAC, però no s'inspirarien només veient-les, sinó que s'hi acostarien a través d'unes tècniques de mediació que fem servir amb molt d'èxit des de fa molt de temps, que són les estratègies de pensament visual, les Visual Thinking Strategies, que consisteixen bàsicament en que l'obra d'art es converteix en un motor de diàleg i de reflexió, que és el que volíem provocar. I com justament l'altra cosa que volíem fer era que reflexionessin i que realment poguessin fer un procés creatiu de debò, aleshores vam tenir un equip de dues mediadores, dues persones amb dos perfils complementaris que eren col·laboradores externes i que aquestes persones, l'Eva i la Natàlia, que una és psicopedagoga i l'altra és una historiadora de l'art, una coneix molt bé les nostres tècniques de mediació i les nostres col·leccions i l'altra coneix molt bé, ha treballat molt en projectes artístics en l'àmbit de la salut i en l'àmbit comunitari. Llavors, elles dues van llançar el repte als participants de reflexionar. Volíem provocar aquesta reflexió, volíem que a partir de la creació artística sabessin o pensessin com estan, en quina situació es troben i aleshores vam triar com a element artístic la porta. Si has de reflexionar doncs ho pots fer amb molts elements, però la porta té una càrrega simbòlica que et permet preguntar-te sobre diferents estadis o diferents moments en els que estàs, sobre conceptes com l'aïllament o la protecció o la curiositat i aleshores se'ls va llançar aquesta pregunta: què és per a vosaltres una porta? I a través de tot de tècniques, de pluges d'idees i de més, els participants anaven pensant què els suggeria el tema de la porta, ho anaven dibuixant a les parets de la sala que vam habilitar expressament per ells, això i els esbossos, i acabaven destil·lant la seva reflexió en una única paraula, que seria el que per ells era la porta, i que a partir d'aquí es derivarien, ja aniria associat uns materials, unes tècniques, uns colors. Per exemple, si triaven que la porta era protecció, doncs lògicament ja triaven materials com el ferro o colors més foscos, i a partir d'aquí comença un procés creatiu amb un esbós que es fa primer a les parets de la sala i després se'ls obre absolutament a nivell pràctic i a nivell tècnic, o sigui, se'ls obren totes les possibilitats. I per fer-ho contem amb l'ajuda de l'equip tècnic del museu, no només de les mediadores, sinó dels restauradors i de l'equip d'infraestructures. I aquí, una de les coses que us deia de com s'hi aboca la gent, nosaltres havíem de comptar amb el restaurador de fusta, amb el Pere de Llobet, per intervenir en el cas que calgués fer alguna tècnica especialment difícil o perillosa. El Pere va venir des del primer dia i els va dir: penseu el que us faci més il·lusió, el que vulgueu fer, aquí no hi ha cap límit, això no és un taller, és a dir, el que us faci il·lusió trobarem la manera de fer-ho, trobarem els materials i trobarem les tècniques, i ens va acompanyar fins al final. I d'aquesta manera els participants van acabar convertint el que era el suport artístic bastant singular, perquè era una porta, intervenien en una porta real, com veieu, que estava muntada en un suport i en un marc per poder-la obrir i tancar, doncs aleshores van acabar convertint unes portes reals en obres d'art que avui dia s'exposen al MNAC. I que realment crec que és important destacar que hem volgut fer una exposició, és una exposició petita, però és una exposició de museu, és una exposició de veritat, feta amb un dissenyador, amb tots els elements museogràfics necessaris per a una exposició. Cadascuna de les portes dels nostres joves artistes estan acompanyades amb un codi QR que remeten un vídeo on ells t'expliquen el seu procés creatiu, la paraula que van triar i com han arribat i què és per ells una porta, quina és la seva porta. Hi ha un vídeo on les famílies expliquen la seva experiència, que ara us comentaré, i és una exposició com qualsevol altra del museu. Llavors, com necessàriament ens adreçàvem, com dèiem abans, als adolescents, anava implícit que també havíem d'oferir alguna activitat paral·lela destinada a les seves famílies perquè pateixen molt intensament aquesta situació, però és que a més els acompanyaven al museu. Aquest taller es portava a terme a l'hivern, ara us explicaré el mètode. Clar, no sabíem si les famílies els tindrien molt de gust participar o no, però volíem oferir-los al museu com un espai de respir, oferir-los un espai on poder compartir la seva experiència amb persones que estaven en una situació semblant, on poder desconnectar i on poder-s'ho passar bé. Desconeixíem la disposició amb la que vindrien, però hi havia una cosa que jugava en el nostre favor i és que el museu a l'hivern i al vespre els podia oferir molt poqueta cosa. Si venien acompanyant els seus fills, difícilment teníem el museu tancat, la cafeteria tancada, no teníem res al voltant, és a dir, que eren víctimes fàcils. La nostra sorpresa va ser que van venir amb una disposició magnífica, o sigui, una actitud meravellosa,
i segurament l'actitud que ells van tenir, la il·lusió amb la que venien, també va ajudar molt a l'adherència dels joves al tractament, que potser al començament venien més tímids, però els seus pares venien encantats. Llavors el que fèiem amb els pares eren uns tallers, unes tertúlies d'art, unes visites, que era una pràctica alternativa, que va ser, com us dic, molt ben rebuda i que sens dubte és la cosa que al final es generés un ambient meravellós per nosaltres. Hem establert un vincle tant amb les famílies com amb els nens, un vincle que era un dels nostres objectius. En realitat volíem que fos a la inversa, volíem que el museu passés a ser, que ells establissin un vincle amb el museu i que l'incorporessin com un recurs més per promoure el seu benestar. D'entre tots els recursos que maneguem, que sabessin que el museu és un espai de cura i un espai on poden venir. Crec que això ho vam aconseguir amb Escreix i de fet els pares tenen un grup de WhatsApp, estan en contacte des del primer moment, proposen cada l'esport venir al museu i nosaltres ara hem activat, un cop acabades les sessions pròpies del projecte, unes trobades amb ells mensuals. Un cop al mes ens venen a veure pares i fills i els oferim alguna activitat mediada per poder mantenir el vincle i perquè no sigui, i ara que ha acabat el projecte, què? Llavors, per avaluar l'èxit que ha tingut, hi ha el tema de l'estudi mèdic, però nosaltres en aquestes sessions que els vam oferir, que han estat 9, previs a aquestes sessions setmanals, que van començar el mes de novembre i van acabar al gener, 2 hores de durada cada dimarts, tret de les vacances de Nadal, abans de fer-les vam fer un estudi qualitatiu i en acabar vam fer un altre. Clar, no sabem quin serà el resultat encara de l'estudi mèdic, però realment s'albiren que els resultats poden ser molt positius. Llavors, una de les coses que els preguntàvem era com us heu sentit durant aquest projecte i tots ens deien bé, molt bé, relaxat, divertit, tranquils, tot era molt positiu. I una altra cosa que els vam demanar és que si haguessin de definir amb una paraula o frase què pensaven que havia canviat per ells després d'haver fet aquest projecte, ens van explicar coses com la meva vergonya, m'he sentit descarregat del dia a dia, estic menys nerviosa, com m'expreso, confio més en mi i estic més tranquil·la i segura, he fet molts amics i he après moltes coses. Uau, vull dir que pensem que realment la cosa pot funcionar o ha funcionat molt bé. Llavors, d'altra banda, un altre dels indicadors de que hem tingut un gran èxit ha estat el ressò mediàtic, com us referia. Segurament, clar, aquí hi ha d'una banda factors com Vall d'Hebron, el MANAC, el col·lectiu, sens dubte, al qual ens estem adreçant, però també hi ha un altre element derivat d'aquest col·lectiu que era el patrocini, i és que vam tenir la sort de comptar per aquest projecte amb el patrocini de Leo Messi, que va donar unes botes amb les que havia marcat el rècord mundial de gols en un mateix equip a Vall d'Hebron i al MANAC perquè portessin a terme un projecte Arts en Salut per a aquest col·lectiu. Aquestes botes es van subhastar i van permetre que poguessin fer aquest objectiu, diguem, hem pogut fer aquest projecte una mica a màxims. Com us dic, hem comptat amb col·laboradores externes, no hem tingut límit des del punt de vista de les tècniques que hem utilitzat. Hem procurat fer-ho o hem volgut fer-ho aprofitant els recursos que teníem, però sempre amb la mirada amb què és l'essencial per si això havíem de replicar-ho amb recursos propis. Això sí que ho teníem clar. Pensem en principi que ara és el vostre torn, ara sou vosaltres qui heu de saber quins són els resultats del projecte. Després de tot això que us explica la Norma, jo pensava també quan des de l'hospital fèiem el reclutament dels pacients i de les pacients. Clar, tu com a clínic tens sensacions de què dirà, si li agradarà, o quan estic explicant això, tu quina impressió tens de si pot ser més interessant o menys. Doncs jo personalment és un dels projectes que més il·lusió m'ha fet explicar perquè pensava, quan em deien no, és que no sé, m'ho he de pensar, jo li deia, no t'ho pensis gaire perquè realment és que estic segura que t'agradarà, i realment ha sigut així. Llavors era un projecte que feia il·lusió proposar participar perquè en alguns altres sí que penses, pobre, i aquí pensava, quina sort que té que li estigui proposant això. Dit això, nosaltres vam fer servir un mètode d'intervenció, va ser bàsicament qualitatiu perquè disposàvem d'un número de pacients molt baix, com ha dit la Norma, que han sigut 12, i el que vam fer va ser administrar un qüestionari que es diu qüestionari Sena, que avalua una sèrie d'ítems a nivell de personalitat
i vam fer l'administració prèvia a iniciar les sessions i vam fer l'administració post-intervenció. També vam elaborar un qüestionari ad hoc que era més de tipus qualitatiu, que jo crec que és el que li podrem treure sobretot més suc, no? Perquè al ser una eina tan petita, una intervenció bastant acotada, l'opinió a nivell personal en aquest cas és molt interessant. Per tant, això és una de les dades que per nosaltres serà molt important. En aquests moments estem analitzant les dades a nivell estadístic i el que esperem extreure d'aquestes conclusions és poder establir noves eines a nivell terapèutic que estiguin basades en l'art i sobretot que siguin replicables a altres àmbits de la salut, no només en pacients pediàtrics i oncològics, sinó que es puguin utilitzar en altres àmbits. I, com ha dit la Norma, ella us ha explicat algunes respostes que van dir els pacients. Jo us he volgut portar algunes respostes que també ens van compartir en el qüestionari aquest qualitatiu, perquè crec que és molt representatiu de com s'han sentit i el que els ha portat aquest estudi. I a la pregunta que els fèiem de si recomanaries l'activitat i per què, tots els pacients van contestar que sí, que la recomanarien i deien coses com sí, perquè és una experiència fantàstica on ets lliure de crear el que vols, sí, perquè he après algunes coses que no sabia i he fet amics, llavors podem dir que un dels objectius de socialitzar i sentir-se part del grup està complert en aquest cas. M'ha servit per desconnectar i despejar-me, vocabulari adolescent. És una manera de fer amics i de conèixer l'art, per tant, un dels objectius també és apropar-lo al món de l'art, també està complert. I hi ha una altra pregunta que se'ls deia de si ells organitzessin les activitats, si farien cap canvi. Com a mínim 3 pacients van dir que sí, que farien més sessions i més llargues. Per tant, és un canvi positiu de vull més, no? I afegien coses com estic content d'haver format part d'aquest projecte, o mai he fet activitats com les que hem fet i m'ha agradat molt. I pel que fa a l'opinió de les famílies, que és igual d'important que la dels pacients, perquè al final, com ha dit la Norma, les famílies viuen intensament aquesta malaltia, acompanyen els seus fills i les seves filles i per ells també és un daltabaix molt gran. Ja ens ho podrà explicar l'Anna més de la seva veu. I les famílies ens deien, totes les respostes que ens deien, que ens han donat al qüestionari, han sigut positives, absolutament totes. I deien coses com que volem repetir, ha sigut una experiència molt enriquidora i hem fet noves amistats. I també com a nota per futurs projectes ens anotem que molts dels familiars i molts dels pacients demanaven fer sessions conjuntes amb progenitors i adolescents, cosa que nosaltres no ens vam plantejar. I de fet, quan pensem en un adolescent, jo com a clínica penso en un adolescent que normalment és com vull estar amb els meus, amb els iguals, i sobretot separar, mira, en aquest cas sembla que ells també volien espais en comú i prenem nota per futurs projectes que esperem que es pugui repetir o puguem fer alguna rèplica properament, ens ho anotem també. I com ja us ha dit la Marina, comptem amb la participació de l'Aitana i de l'Anna, que quan vulguin poden pujar. No sé si també la Norma vol afegir alguna cosa més abans de que pugin. Jo voldria dir que a part de tots els trets positius, que crec que aquest és el típic projecte, quan tu et planteges fer un projecte ideal s'acosta molt, sí que hi ha una cosa que és com per defugir-la corrents, que és la ferramalla administrativa, o sigui, la complicació de fer un conveni entre un equipament cultural de la magnitud del MNAC i Vall d'Hebron és directament infernal, això sí que s'ha de dir. I l'altra cosa que sí que ens apuntem és que 9 sessions no són suficients, o sigui, vam veure que vam fer curt, a més les havíem planificat, no les 9 havien de ser de pràctica artística, sinó que havia 2 de cohesió de grup, 5 de pràctica artística, una de presentar el projecte i una altra d'avaluació. El que ens va passar és que vam fer tan curt
que ells ens posaven deures a nosaltres i entre setmana, el restaurador, les mediadores, jo mateixa, tots els que podíem, havíem d'anar pintant, preparant materials, comprant coses, així com a bojos, perquè no arribàvem. I això també ens ho hem apuntat, que han de ser més sessions. I ara sí que us demanaria un aplaudiment superfort per l'Anna i per la Aitana, perquè estem molt, molt, molt contentes.